Hola, molt bona vesprada. És divendres. Això què significa? Que tenim una cita, ja sabem, cada setmana en Fira Mercat Gandia. Acaba d'obrir les seues portes i ho fa amb una novetat, i és una fira que està dedicada al sector vegà. Escolten, una botiga especialitzada en l'elaboració artesana de formatges vegans, cremes artesanals de fruita seca, cosmètica natural, orgànica i vegana. Productes dolços i embotits vegans, menjar mexicà vegà, cervesa artesanal. Són alguns dels productes que podem trobar en l'espai de la coberta de la plaça Prado, en aquesta Fira Mercat Gandia, que recorde, podem visitar durant tot el cap de setmana i també diumenge pel matí. Nosaltres hem estat allí en el moment de la inauguració per fer aquest recorregut per tots els expositors d'esta Fira Mercat Gandia dedicada al sector vegà. Ahí està. I estem en Fira Mercat Gandia, una fira més vegana que mai. És una novetat que s'inclou en aquest espai de la coberta de la plaça Prado. Ja saben que solem acudir en el moment de la inauguració oficial. Recorden, aprofiten este cap de setmana per a veure, comprar i, per què no, tastar coses tan bones com aquestes. Anem a fer un recorregut perquè hi ha molt més així en Fira Mercat Gandia, però fent la introducció, ella és, ja saben, regidora de Comerç, Vicenta Ferrer, què tal? Molt bé, bona vesprada. Fira vegana, és una novetat que s'inclou en l'oferta de Fira Mercat, no? Sí, és la primera fira que fem, a veure si, a veure com funciona, no? N'hi ha moltes expectatives, no? La gent, jo crec que això del veganisme és una cosa que es comença a estar molt... De moda no ho vaig a dir, no? És una manera de viure i una manera de... una filosofia, no? Jo què sé, un respecte per els animals, no? Per ara en el canvi climàtic i tot això, un poc més sostenible. Són hàbits més saludables i respectuosos amb allò que ens envolta, i així es poden sorprendre, perquè poden descobrir en aquest sector vegà que hi ha molt més del que es podíem imaginar. No, jo també estic sorpresa, ahir la Fideuà de tot, o sigui que, i a més que damunt està molt bé perquè així jo crec que la gent pot trobar un producte que habitualment no trobem a totes les tendes, no? I conèixer coses, no? I els expositors entre si també poden crear xarxes entre ells, i jo crec que espero que funcioni, la primera vegada que la fem, i jo crec que n'hi ha prou expectativa, la gent està... Sí. També hi haurà xerrades, no? O sigui, una associació animalista es farà xerrades, no? De sobre els animals, el veganisme, i també n'hi ha esta vesprada i demà pel matí uns tallers de... No, sí, uns tallers d'higiene personal i... O sigui, com utilitzar no, els productes de neteja a casa i tot això sense plàstic. I... Perfecte, pues, més que atractiu, recordem, divendres tot el dia, dissabte tot el dia i diumenge pel matí també. Sí, sí, el mateix horari de que venim fent fins ara. Perfecte. Bueno, pues Vicenta, anem a descobrir meravelles en el món vegà, així en Fira Mercat Gandia. Gràcies. Hi ha moltes coses per a provar, o sigui, sí, que jo anime a tot el món a que passe per així. Així és. Moltes gràcies, Vicenta. Gràcies a vosaltres. Bueno, ja hem vist, anem a fer el recorregut. Bueno, així tenim aquest expositor més que complet i tot amb aquest caràcter vegà. Es Serra Vegana. Y así están los responsables. Bueno, nos vamos a Verónica. Verónica, ¿qué tal? Buenos días, muy bien. Bueno, pues bueno, vemos aquí. Bueno, estamos viendo la fideuá, ¿no? Que también llama mucho la atención. Pero Verónica, si te parece, vamos a hacer un recorrido. Empezaremos por aquí. Pero antes, dinos, Serra Vegana, estáis en Daimuz y ya lleváis unos cuantos años, ¿no? En el sector. Sí, ya llevamos en el sector vegano unos 8 o 9 años y más de 20 como empresa familiar que somos. Bueno, pues fantástico. Y ahora, de forma así rápida, porque la verdad es que más que completo el expositor que tenéis, es todo lo que ofrecéis, ¿verdad? Empecemos por aquí, coméntanos. Sí, aquí tenemos, bueno, alternativas para todo tipo, desde productos que están hechos a base de soja solamente, imitan la carne,
marinándolos dan muy buen sabor, tienen muchísima proteína, además son productos que los productos veganos están libres de colesterol también, ¿no? Sí. Mucho más saludable. Y tenemos un poquito de todo, levadura nutricional, algunos productos asiáticos, mayonesas, yuba, también son productos asiáticos, chucherías, dulces, bueno, que llama, a todos nos gustan los dulces. Llama mucho la atención también las posibilidades que tiene la elaboración vegana, hasta pues vemos toda la variedad que hay, ¿no? Sí, hoy en día no tenemos de todo, tenemos las alternativas. Y esto que entra por los ojos. Sí, y esto, bueno, son nuestras especialidades, que hacemos croissants, pues bueno, rellenos desde chocolate, bacon con queso vegetal, los típicos pepitos de Pascua, sí, les coquetes de mestall, son más típicos de tabernes, pero también les hacemos, es donuts. Bueno, donuts variados, de todo tipo, los pastisets. ¿Qué son lasañas? Bueno, son un pastel de albergina, de berenjena, que sí, fem mentre esperen portar també, els caps de setmana. Bueno, y aquí tenemos la fideuà. Que también llama la atención, fideuà vegana, ¿no? Fideuà vegana, sí, tot és vegà 100%, i la fideuà, bueno, té les gambetes, les anelletes de calamar i tot en versió vegana, perquè no tenen res de menys. És fantàstic, ben completa. Bueno, i així també tenim, perquè continuem. Així que veiem. Així veiem els formatges que elaborem nosaltres. Son quesos que están hechos a base de anacardos, llevan el mismo procedimiento que los quesos convencionales, sí, pero sí, sin sufrimiento animal detrás. Tenemos incluso, por ejemplo, el tipo Camembert o el tipo Roquefort, que llevan el mismo hongo que llevan los de origen animal. Es el mismo hongo que recubre, se come todo y es vegetal 100%. Y buenísimo. Completamos, porque aquí también tenemos, vamos a pasar por aquí delante, coméntanos por qué completáis vuestra oferta con estos dos frigos, ¿no? Correcto, aquí tenemos más alternativas, desde loncheados para bocadillos, morcillas, embutidos, patés buenísimos. Ayoli vemos también, ayoli vegano. Y luego tenemos también pues productos que desde tipo bacon, carne picada, todo tipo de hamburguesas, tipo pescados. Completísimo. Aquí la gente se puede sorprender, ¿verdad? Porque decía yo con la concejala Vicenta que aquí vamos a descubrir productos que ni nos imaginábamos que con esa elaboración vegana son posibles. Así es que animamos a la gente que venga, ¿no? Por supuesto, que vengan aquí y que prueben, ¿no? Así es, que prueben y que compren, que es importante, y que crean ese hábito, ¿no? Sí. De alimentos veganos. Pues nada, muchísimas gracias y que vaya muy bien. Muchas gracias. Hasta luego. Bueno, seguimos la Tejambi. Esta es la primera paradeta en seda vegana en esa variedad, que es la variedad. No es podem imaginar tot el que és possible. Així, ara tornarem, perquè sembla que Joan tenia que estar així esperant-nos per veure, mostrar-nos el que és el seu contingut, però ara vindrem cap així. Venim, perquè tenim aquí RT, que també està participant. Sara, què tal? Hola, muy buenos días. Un año más. Un año más, aquí estamos. Claro, perfecto vuestra propuesta del sector vegano, porque coméntanos de qué estamos hablando vuestros productos. Pues hablamos de cosmética ecológica, natural y vegana. Todos nuestros productos tienen base de aloe vera y bueno, base sobre todo vegana, ¿no? No trabajamos con ningún producto de tipo animal, ni obviamente probamos en animales, siempre es con personas, así que nada, es una marca muy concienciada. Así es. Bueno, vemos desde espuma limpiadora, crema hidratante, contorno de ojos, renovador de pestañas. Gama completa. Y luego este año también hemos traído bálsamos solidarios. Nosotras siempre, desde el principio, sí, colaboramos con Fundación Anabella, entonces un euro de cada bálsamo irá destinado a la fundación. Pues perfecto, fantástico. Aquí también tónico purificante tenéis. Bueno, y aquí también, en esta parte, coméntanos. Vayáis, nosotros siempre hemos sido cosmética online. Ahora tenemos punto de venta en Gandía, en Avenida Beniopa 16. Ajá. Y realizamos diversos tratamientos corporales, faciales. Y bueno, siempre dedicamos un espacio para la fundación, para seguir dando charlas por toda la comunidad valenciana. Así que fantástico, pues negocio vegano comprometido. Pues muchísimas gracias, que vaya muy bien y a disfrutar de este fin de semana. Recordamos, diumenge pel matí també està obert, divendres tot el dia, dissabte tot el dia i diumenge pel matí. Aprofite en qualsevol moment, Sara. Gracias. Invitamos a toda la población porque gracias a ellos el comercio local pues puede seguir funcionando. Así que gracias. Ahí apoyando. Gracias, Sara. Gracias. Bueno, anem ja, perquè estic veient ja que en este cas Joan cree que ja es podrà atendre.
perquè espí turrones des de 1890. Me m'has per així perquè volem conèixer, bueno, turrones, però n'hi ha molt més que torrons. Joan, què tal? Què tal? Bon dia, com esteu? Molt bé, encantats. Deia jo espí turrones perquè és un poc un dels emblemes de la casa, però si te, bueno, de, on esteu ubicats? Nosaltres estem en Alacant, som de Xixona, i bueno, nosaltres no fem torrons solament, fem torrons, fem gelats, fem productes ecològics, fem productes vegans, entonces fem una gama molt àmplia de productes. Així tenim una mostra. No sé si podem fer des d'ací cap allà una, un repàs rapidet, per exemple, veiem hamburgueses. A la fira hem portat hamburgueses, per exemple, d'oliva, en pipes de carabassa, i en algues de nori, astroves de cacauet en cúrcuma, ixa, passes i curri. Passes i curri. Esta és una de les estrelles, és el chorizo vegà, picant i dolç. Esta també és l'altra de les estrelles, que és la sobrassada vegana i la... i la lo que diuen, la morcilla vegana. La botifarra vegana. Esto és una de les games que més es venen, perquè està fet en una carn vegana que es diu jackfruit o jaca, i esto ve de, la, de Sri Lanka, de la Índia, també, i és un producte que és molt agradable, és com si fora, si fora l'alcachofa, no? Sí. Entonces le donem el sabor que volem. Això és albóndigues, esto és chili, això és curri, això és paté, bolognesa, i això són salses. Nosaltres que hem viscut 6 anys a la Índia, entonces coneixem una miqueta tot això. Un munt de salses, tot el verd. Sí. Bueno, així es nota, com n'hi ha algun pot obert, es nota la, la oloreta. Bueno, tot això anem a donar-lo a la gent perquè us porte i perquè ho menge, o sigui, que el que vulga pot vindre i tastar-lo, saps? Bueno, i així, la part, comencem per els torrons, que es nota que tenen, són de qualitat. Sí, molta varietat. El que passa és que si portem torrons que sí, no estan molt coneguts, perquè som els que porten superaliments, com el d'espirulina, el de moringa, el de maca... són torrons que sí, són un poc coneguts, i llavors clàssics, evidentment. Sí, el dur, el blanet, però bueno, de coco ecològic, que també teniu. El de pedra, este que és el moruno, que és poc conegut així. I llavors, el que passa és que nosaltres és que portem així, no tenen ni sucre, ni ou, ni gluten, ni... ni llet, entonces son productes que así pues apleguen, pero apleguen menos. El pa de figa que no falte també. Nosaltres també importem superaliments i luego deshidratats que portem. Esto es lo que hem portat a esta fira. Bueno, pues he fet un tast. Ara la gent que vinc al cap de setmana per a conèixer-te, per a parlar amb tu, per a preguntar-te, per a comprar i tastar. Joan, moltes gràcies, que vaig a bé el cap de setmana. Encantat i moltíssimes gràcies a vosaltres. I seguim sorprenent-nos de les possibilitats del món vegà. Gràcies, que vaig a bé. Bueno, anem nosaltres perquè anem a continuar el recorregut per fira Mercat Gandia, dedicada per primera vegada, anem per ací, per primera vegada, al sector vegà. Per exemple, en esta fira vegana no ha volgut faltar Cafès Climent, que crec que Nacho està per ací, està ja la cafetera en marxa. Què tal? Bon dia, ens has pillat preparant, però bé. Sí. Pues, té igual, anem a fer una mostra rapideta. Clar, comenta-nos, perquè Cafès Climent voliu estar en esta primera fira vegana, no? No la primera volta, ja portem diverses voltes que vinguem. No, però referís com a fira vegana, també voliu estar en este cas. Sí, sí, però vull dir jo que fira vegana, que ja hem estat en fira vegana. En altres fires. A Cingandia. És la primera vegada que Fira Mercat Gandia es fa la fira vegana. Ah, pues sí. Però és millor que no pediu l'oportunitat. Sí, sí, sí. Que comenta'ns, clar, estem parlant de qualitat i Cafès Climent, què teniu per ací? Comenta'ns. Els cafès naturals, doncs és una qüestió que és, han fet un estudi científic que la quantitat de propietats que té, que és una cosa supernatural, que, sí, que té moltes propietats, entonces és una cosa que, en fi, que la gent ho pren, més ara fan uns rituals en casa, es compren cafeteres, es compren sí, molins, fan, és una cosa que està, va és més. És un ritual que tu has dit, per exemple, anem a recordar, descafeinat, intens, sempre tu este natural, descafeinat també important, bueno, pues que traga fum la cafetera i que aprofite la gent així per apropar-se a Cafès Climent, més que coneguts, així. Des de 1957, ja, el que no mos conegues perquè no... no. Molts anys treballant. Moltes gràcies. De res. Vaig a veure el cap de setmana. Gràcies, molt amable. Gràcies.
Bueno, seguint un altre d'ací, ja veuen, Cafè Climent també, en esta primera fira vegana que se celebra ací en l'espai de la coberta de la plaça Prado. Es queden dues paradetes, encara més en este recorregut. Ací veiem l'Ànfora, restaurant vegà, que també té l'expositor ben muntat, i anem a parlar, en este cas, amb Maria. Què tal? Bon dia. Bon dia, què tal? Bueno, vosaltres esteu ací a Gandia, com a restaurant, menjar vegà i sense gluten, l'Ànfora. Tenim el restaurant i la tenda vegana, sí, que és menjar per emportar només. Cada vegada hi ha més gent que s'interessa per aquest tipus d'elaboracions, no?, d'aliments. Sí, perquè són vegans, no tenen grasa, sobretot, sí. Per tant, tenen menys colesterol i, a més, el nostre no té gluten, tampoc. Important, saludable, 100%. Anem a fer una xicoteta mostra, per exemple. Sí. Així tenim una tarta de... És poma? Ai, que se'n va. Sí, això és una tarta de poma. Ahí està. És vegana, òbviament, i sense gluten, també. Vale, que és important, perquè molta gent que té celíaca, sí, no pot menjar gaire coses. I ahí veiem... Això són croquetes de tofu, que també són veganes i sense gluten, també. Les creïlles, creiem així, també. Sí, sí, també sense gluten, claro, amb una salsa de mojo. Tapa, si vols, la tarta i ens anem a aquest expositor, si te sembla, perquè ahí tenim una mostra de diferents elaboracions. Es veu millor per fora, eh? Sí, estem veient-ho per fora. Ah, vale. Si vols, comentem un poc el que... Bueno, aquí dalt hi ha avui crema de carbassó, amb coco i eneldo, veganes sense gluten, sí, les croquetes que aquí hi ha a la mostra també veganes sense gluten, mandonguilles, que també són veganes, amb un saltejat de verdures thai, també que tenim les papes amb el mojo, bueno, això és la kombucha. Sí, que sí, la vegada més, més present, la kombucha. La kombucha, molt sana i molt bona. I també tenim la moussaka vegana, que és totalment vegana i també sense gluten. O sigui, tots els plats que tenim aquí, a més de ser vegans, són sense gluten. Ja, és una mostra que hem portat aquest matí, aquesta tarda portarem més coses. Bueno, recordem, la gent té tot el cap de setmana, sí, divendres tot el dia, dissabte tot el dia, diumenge pel matí. Porteu ja molt de temps, porteu, com a l'Ànfora. Al restaurant 2 anys i la tenda vam obrir al desembre. Pues llarga vida a l'Ànfora. Molt bé. I a disfrutar esta Fira Mercat. Molt bé. Gràcies, moltes gràcies, Maria. Seguint nosaltres, ja ens queda una parada en Fira Mercat Gandia. Dolcet, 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 però saludable, sempre saludable, de la mà de Tasta d'Or. Vaig a entrar per ací per a que ens atenga Joan, que ve des de Ondara. Joan, què tal? Molt bé, i vosaltres? Pues encantats, perquè estem descobrint un món que amb moltes, moltes possibilitats, més de les que es podem imaginar. I així, per exemple, en aquest expositor teu, Tas d'Or, tenim una mostra, bueno, ja tens la varietat ben preparada. Sí. Tas d'Or, des de quan esteu en Ondara? Des de quan esteu en el sector? Nosaltres estem en el sector des de 2010, en una altra empresa. Després fundem Fruixes la Marina, que seria la raó social, en 2014. En 2015 ens anem a Ondara i venim del món del fruit sec. Després del fruit sec passem a fer cremes de fruit sec en gran èxit, i de les cremes, pues, bueno, la gent comença a demanar-nos coses i ens interessa, pues, el món vegano, i en allò, pues, comencem a elaborar xocolates. Veiem ara mateix el que són cremes, macadàmia, també anacardo, n'hi ha varietat, no? Sí, pràcticament tots els fruits secs que treballem els fem crema en una forma d'elaborar-la prou pròpia que ens diferencia de la resta dels nostres competidors. Són cremes molt, molt suaus. Sí, són xocolates d'alta qualitat, ben cuidats i ben tratats, que a pesar de tindre un alt percentatge de cacau, no amarguen. I trobem, pues, des de 85% de cacau a 60% amb llet de coco, un xocolate blanc que hem fet sense llet, que és 100% vegà i no té ni traces de soja ni de llet, i és el que està, pues, desmarcamos un poquet de lo que coneguem habitualment.
Perquè cada vegada tenim més, som més conscients d'allò de cuidar-nos, no? De cuidar-nos i de cuidar el nostre entorn, perquè amb aquestes elaboracions contribuïm, no?, a aquest respecte. Sí, el fet de ser un producte vegà, el que contribuïm és, pues, a la defensa dels animals. I el que fem nosaltres a part, pues, discriminem també en zones del món, en cacaus elaborats d'especialitat, com és el Piura o el Sur del Lago, que són de Perú o de Venezuela, on contribuïm a la durabilitat del sistema i que evitem l'explotació infantil, paguem bé els agricultors de la zona i sobretot contribuïm, pues, a que puguem viure d'una manera sostinguda en este tipus de productes. Respecte majúscules. Bueno, per curiositat, jo tinc que ser veig un poc la xulla. Cacao sí. Sur del Lago, que té l'origen en Venezuela. Cacao Piura, crec que és, no? En Buenos sí. Aires. N'hi ha molta varietat, diferents parts del món. I, bueno, estem veient ara l'au de Pasqua, gegant, podríem dir, sí. Que també crida l'atenció, no? Sí, la veritat és que ha sigut una cosa que hem aprofitat, que venen les dates que venen, i hem fet, pues, en un cacau 70%, un au de Pasqua, també li hem incrustat, pues, gotes d'or, hem fet algunes pinzellades amb pintura, sempre respectant que siguin veganes, i hem fet amb el xocolata blanc, hem fet una elaboració que simula el pastisset de pantera rosa que coneguem, sí. Però que és vegà, que tampoc porta llet ni res. Fantàstic, més que atractiu. Una coseta, Joan, me'n puc anar en un trosset de cacau? Sí, sí, sí. Quin en recomanes? Jo el recomano que proves un d'estos que, sin duda, no has provat en la vida. Un d'estos, m'has dit, no? Sí. Jo començaria pel de Venezuela, que és un cacau més, diguem, un poc més senzill, i després passaria al Piura, que és un poc més sofisticat. Passes tu les pinces, sí, sí. L'agafem. Tinc que parlar en coneixement de causa. Per a provar el xocolata no s'ha de mastegar, s'ha de deixar en la boca sí, i que vagi dissolguent-se, i ahí és on trobem les notes i tot l'aroma que va aportant-nos el cacau segons l'origen i l'elaboració. Bueno, Joan, vaig deixar que vagi diluint-se mentre m'acomiade. Moltíssimes gràcies a vosaltres per aquesta explicació tan detallada i que vagi molt bé el cap de setmana. Esperem que sí. Gràcies, Joan. Vinga. Bueno, jo ja vaig notant. Tast d'or. Poden vindre, tastar-ho i de més segur que compren per emportar-se-lo a casa. Nosaltres anem posant ja el punt final, està ja finalitzant la inauguració. Els responsables polítics també estan aprofitant per a, ja veuen, per a tastar, per a parlar també i recomanar en coneixement de causa el que és vindre a Fira Mercat Gandia. Així és que vinguen durant tot el cap de setmana a Fira Mercat Gandia, una fira vegana. Van a sorprendre's les possibilitats que té aquest sector.